Amb aquest vídeo us volem mostrar tres de les operacions disponibles a Instamaps. Concretament, treballarem amb les operacions filtre, intersecar i punts dins de polígons. Per fer-ho, crearem un mapa nou. Imaginem que volem situar, que volem cartografiar els avencs del municipi de Begues que es troben dins del Parc del Garraf. Partim de la informació següent. Tenim un fitxer CSV amb informació sobre avencs de la comarca del Baix Llobregat. Tenim el nom, latitud i longitud, les coordenades. També tenim un fitxer GeoJSON amb el contorn del Parc del Garraf i un altre fitxer GeoJSON que conté els polígons de tots els municipis de la comarca del Baix Llobregat. Bé, per començar el mapa, carreguem directament aquesta informació sobre els avencs. Recordem que és un fitxer CSV que conté coordenades. La longitud es troba en el camp long, la latitud en el camp lat. Seleccionem el sistema de referència i processem l'arxiu. Amb aquesta acció obtindrem un núvol de punts, cada punt correspondrà a un avenc i contindrà, aquí els tenim, la informació del nostre fitxer CSV. Cliquem qualsevol d'aquests punts i veiem el nom de l'avenc, les coordenades, latitud i longitud. Molt bé, en aquest moment podríem optar per estilitzar aquesta capa de punts, però no ho farem perquè no és la capa final que volem aconseguir. A més, tal com se'ns ha mostrat per defecte, ja és prou entenedora. A continuació, carregarem els municipis del Baix Llobregat. Aquest fitxer GeoJSON, fem drag and drop, seleccionem també el sistema de referència i processem l'arxiu. Tardarà uns segons perquè està carregant tots els municipis de la comarca del Baix Llobregat. Aquí els tenim. De fet, a nosaltres només ens interessa aquest municipi, només ens interessa el municipi de Begues. Per aconseguir tenir aquest municipi en una única capa, en una capa nova, farem una operació molt senzilla, que és filtre. És una operació molt senzilla però molt útil, que podem aplicar tant a punts com a línies com a polígons, i que amb aquesta operació se'ns retornen aquells elements que compleixen una condició que nosaltres mateixos formulem. Escollim la capa Baix Llobregat, és la que conté els municipis. Veiem que aquí tenim els camps que conté aquesta capa. Sabem que els noms dels municipis estan en el camp nom muni. Cliquem. Se'ns està formulant aquí el filtre que volem aplicar per obtenir la capa resultant. Volem que el nom del municipi sigui igual, nom muni igual, i aquí voldrem que ens surti el nom Begues. Per fer-ho, podem fer-ho de tres maneres diferents. Una és editant el filtre i escrivint Begues. Aquí hem de tenir molta cura si ho fem així per no equivocar-nos, perquè només que ens equivoquem en l'escriptura d'un caràcter, només que no escrivim exactament el nom del municipi tal com ha de ser, no ens retornaria la informació que volem. Podem optar per aquestes alternatives que tenim aquí dalt. Una d'elles és 10 primers, ens sortirien els 10 primers valors del camp nom muni d'aquesta capa, o bé podem fer valors únics, és el que farem. Aquí ens surten tots els valors únics d'aquesta capa, d'aquest camp, d'aquesta capa. Són tots els noms dels municipis del Baix Llobregat. Doble clic a Begues i se'ns acaba de fer la fórmula, se'ns acaba de formular aquí el filtre. Molt bé, nom muni igual a Begues. Filtrem. I amb això aconseguirem tenir una nova capa. Aquí ho veiem, si mirem a les capes. Tenim la capa filtre capa sobre el Baix Llobregat, que és només, tal com hem formulat, el municipi de Begues. Podem amagar la resta de municipis del Baix Llobregat. Ara, a continuació, carregarem també de la mateixa manera, drag and drop, el contorn del Parc del Garraf, aquest GeoJSON. Tenim aquí el sistema de referència, processem l'arxiu. Amb això obtindrem una nova capa que contindrà el contorn del Garraf. Veiem aquí la capa contorn Parc Garraf, que és aquesta. El que a nosaltres ens interessaria ara és treballar només en aquesta part en què coincideixen el municipi de Begues i el Parc de Garraf.
Per fer-ho, utilitzarem l'operació intersecar. Aquesta operació, lògicament, és aplicable a polígons i el que fa és que ens calcula, ens posa en una capa nova els elements que són intersecció entre diverses geometries, entre diverses capes de polígons, en aquest cas. Triem de les capes disponibles la capa filtre cap a Baix Llobregat, que és la que sabem que correspon al municipi de Begues, i capes per fer intersecció, aquesta capa que acabem de carregar ara, que és el contorn del Parc del Garraf, i fem intersecar. Amb això veiem ja l'àrea d'intersecció. Si a capes fem una mica de neteja perquè ja no volem veure ni el municipi de Begues ni el contorn del Parc del Garraf, només volem veure aquesta intersecció. Aquí la tenim. I a continuació el que volem és destacar aquells avencs que es troben en aquesta àrea d'intersecció. Per fer-ho, utilitzarem l'operació punts dins polígons. Amb aquesta operació, escollim una capa de punts disponibles, que en aquest cas només tenim la capa avencs del Baix Llobregat, una capa de polígons, aquí ja podem triar més, però nosaltres volem aquesta última que hem creat, la intersecció. Aquí podríem canviar el nom, perquè realment els noms que ens estan sortint per defecte són llargs, podríem posar avencs de Begues al parc. I triem quins camps volem conservar, volem que se'ns mostrin en aquesta capa resultant. I fem l'operació punts dins de polígons. Amb aquesta operació veurem que ens surten remarcats aquells avencs que es troben dins d'aquest polígon. Ens sortiran uns marcadors, aquí els tenim. Ara podríem tornar a fer una mica d'endreça de les capes i, per exemple, amagar tots els avencs del Baix Llobregat. Només volem ja els avencs que tenim aquí dintre. I el que podríem fer també seria estilitzar-los per no veure'ls amb aquest marcador. Hem d'agafar, doncs, aquesta capa punts dins de polígons i, per exemple, els mostrarem com un punt i el color, doncs, el farem vermell, que ens destaqui. I canviem. És una estilització molt bàsica, però serà suficient. Esborrem ara, amaguem aquests marcadors i aquí tindríem ja la informació que volem. Si mirem, veurem que són 137 els punts que es troben dins d'aquest polígon, 137 avencs del municipi de Begues que es troben dins del Parc del Garraf, segons les nostres dades. A continuació, i abans de publicar, posaríem un nom, escriuríem un nom en el nostre mapa, per exemple, doncs ben descriptiu, avencs de Begues dins del parc, i podríem procedir a publicar el mapa. Recordeu que caldria també escollir tots els paràmetres que ens demana el programa Instamaps, la plataforma Instamaps, abans de publicar, sense oblidar d'escriure aquí totes aquelles atribucions que considerem que hem de fer segons l'origen de la informació utilitzada. Ja podríem publicar el nostre mapa i aquí tindríem, doncs, tots els enllaços necessaris i que ja s'expliquen en vídeos anteriors.